Una vegada hi havia una pobra vídua que tenia dos fillets, nen i nena, que s'anomenaven Genisset i Mariona. Eren molt pobres, doncs en aquella casa no entraven més diners que les poques monedes que la mare guanyava recollint llenya al bosc o bé maduixes i bolets quan n'hi havien. Els dos infants tenien molt bona salut i, és clar, molt bona gana. I arribà un moment en què aquella pobra mare tingué de cercar una solució als seus problemes. Fillets meus, les coses no poden seguir així. Ja sé que vosaltres encara sou molt petits, però... Què dius que som petits? Jo ja tinc 10 anys, mare, i puc fer el que convingui. I jo en tinc 8 i mig, i ja sé rentar els plats. Sí, fills meus. Ja sé que sou molt bons i que voleu ajudar-me. Per això he pensat que... En fi, que... Oh, ni m'atreveixo a dir-ho de tanta pena que em fa. No ploris, mare, que ens faràs plorar a nosaltres. Apa, digues el que vols dir. Doncs he pensat que tu i la Mariona podríeu anar a la vila i cercar treball. Que pugueu almenys menjar tot el que tingueu gana. I per això ploraves, mare? Si nosaltres estem d'allò més contents d'anar a la vila, veritat, Mariona? Jo ho crec que sí. A mi m'agrada molt anar en tren. Però és que a la vila hi tindreu d'anar a peu, fillets meus. La mare no té diners per comprar els bitllets del tren. I això què hi fa, mare? Si caminar és salut. Apa, no ploris més. Demà mateix ens anirem a la vila. I ja veuràs si en guanyarem de dinerons. L'endemà, tot fent via cap a la ciutat, sense més equipatge que la roba que duien a sobre i un pa de pagès que la mare els hi posà dintre del sarró, en Genisset i la Mariona només cercaven d'animar-se l'un a l'altre. Tu no tens pas por d'anar a la vila, veritat, Genisset? I ara, és clar que no tinc por. Que potser en tens tu. No, no, gens, gens ni mica. Tenim de ser valents, Mariona, i anar a la vila i treballar, perquè tenim d'ajudar a la mare. Oi que ho entens, Mariona? Sí, és clar que ho entenc, però no ens entretinguem, Genisset, que si se'ns fa fosc pel camí... La vila és gran, massa gran per dos infants com el Genisset i la Mariona. Té massa carrers i massa portes. Pel camí, els dos infants s'han anat menjant el pa que els va donar sa mare. I ja comencen a sentir que la rateta de la gana els fa pessigolles a la panxa. I ara què fem, Genisset? Jo tinc gana. Jo també, Mariona. Vine, trucarem aquí. És una botiga molt gran i potser ens voldran per portar paquets i encàrrecs. No, en aquella botiga tan gran no els volgueren i els van treure gairebé a puntades de peu. I a tot arreu on trucaven, la resposta era gairebé la mateixa. I ara? I què en faríem de dos marrecs com vosaltres? Aneu a jugar, que és la vostra feina. Apa, apa, fora d'aquí! Ja en tenim prou amb les de casa, de criatures! Bé, vaja, què us heu cregut, retalls de persona? Ai, sí que em faríeu força de feina! I què dieu? Que voleu treballar? No em feu riure, fills meus, no em feu riure! Treballar! S'anava fent de nit i els nostres amiguets, tristos, desesperançats i morts de gana, no sabien pas què fer. Ai, Genisset, em sembla que tindrem de passar la nit en un banc d'aquesta plaça. Jo amb la panxeta buida, més a més. No ploris, dona. Tens de ser valenta. Mira, aquí davant hi ha una confiteria. Provem a veure si ens volen. No cal, ens faran fora, com a tot arreu. Anem, Genisset, tornem-nos a casa, amb la mareta. Anem, Genisset. No, Mariona. La mare espera ajuda de nosaltres. No ho comprens? Apa, anima't, dona. Anem a trucar a la confiteria d'aquí al davant. El confiter era un home d'allò més mal carat, tot botorut i vermell de galtes. Però, sia com sia, els va escoltar. Mireu, minyons,
A mi no em vingueu amb romansos. Si sabeu fer pastissos, quedeu-vos. Si no, ja podeu anar a escampar la boira, veto aquí. I aleshores en Genisset, decidit com era, va pensar que el millor seria jugar-se'l tot pel tot i... I esclar que en sabem de fer pastissos, i coques, i tortells, i tot el que vulgueu, senyor confiter. Però veureu, com que hem sortit de casa al matí, tenim una miqueta de gana i si no mengem alguna cosa no podrem treballar. Està bé, està bé. Li diré a la meva dona que us doni sopar. I després a treballar, eh? Aquí la feina es fa de nit. A més, demà és diumenge i fan falta molts pastissos. I escolteu bé, minyons, si demà al matí no heu complert amb el vostre deure, us planto al carrer sense contemplacions. Ho sentiu? Apa, aneu a sopar i a treballar. Quan acabaren de sopar, el confiter tancà en Genisset i a la Mariona a l'obrador i ell se n'anà a dormir. Si és veritat que saben fer pastissos, hauré fet un bon negoci, perquè amb pocs cèntims els pagaré. I si no en saben, només hauré perdut un sopar. Tota la vida hi he estat un home llest, jo. Veto aquí. Mentrestant, en Genisset i la Mariona, tancats a l'obrador, començaven a sentir que el món els queia a sobre. I ara què farem, Genisset? Aquest home ens traurà cops d'escombra quan vegi que no hem fet ni un tortell. Sí, Mariona, em sembla que m'he embolicat una miqueta. Però Déu ens ajudarà, no t'amoïnis. Ell sap que tot ho fem per la mare. I Nostre Senyor sempre ajuda els minyons que estimen a la mare. Apa, resem el Pare Nostre, germaneta, i ja veurem, ja veurem. Pare nostre que esteu en el cel, santificat sigui el vostre sant nom. Vinga. Però sabeu què va passar, amiguets? Doncs que en Genisset i la Mariona, cansats com estaven de la caminada que havien fet, tot resant el Pare Nostre, es quedaren adormits, repenjats en uns sacs de farina. Al cap d'un ratet, tots dos somniaven. Era un somni meravellós que els feia somriure de pura felicitat. Voleu que us l'expliqui, amiguets, el somni d'en Genisset i la Mariona? Doncs en Genisset i la Mariona somniaven que un vol d'àngels havia baixat del cel i havia entrat per la finestra a l'obrador de la confiteria. Eren 6, 8, potser 10 àngels i tenien els cabells rossos i les ales blaves, blanques i color de rosa. Els àngels començaren a treballar i en un moment l'obrador quedà ple dels més bonics i deliciosos pastissos que us pugueu imaginar. Després, els àngels confiters sortiren per la finestra i se'n tornaren volant cap al cel. Quin somni més extraordinari, més meravellós i més dolç, el d'en Genisset i la Mariona. Però el més extraordinari, el més meravellós de tot, és que al despertar-se l'endemà de matí, els dos germanets vegeren que llur somni s'havia fet realitat. Mira, Genisset, les coques de pinyols i els tortells de nata i els bunyolets que van fer els àngels. Sí, Mariona, i les rosques de confitura i els biscuits de la reina i els pastissets de crema. Oh, sembla impossible, germaneta. Com que estimem tant a la nostra Marona, els angelets ens han ajudat. I quin bé de Déu de pastissos, Genisset. Em vaig a tastar un. Ai, que són bons. A veure? I tan bons! No crec que ningú n'hagi menjat mai de millors. Veus com no es té de perdre mai l'esperança, Mariona? Aviat, per tota la vila, va córrer la veu de que en aquella confiteria venien els pastissos més bons del món. I és clar, com no havien de ser els més bons si els feien els angelets del cel? Cada nit, els àngels de les ales blanques, blaves i color de rosa entraven per la finestra
i l'endemà al matí l'obrador estava ple de les millors confitures, els millors pastissets i els millors tortells. La veritat és que el confiter estava tan content que no cabia dins de la seva boteruda pell. Beneïda sigui l'hora que trucàreu en aquesta porta, fillets meus. Demaneu-me el que vulgueu, tots els diners que us faci falta. Però no em deixeu, minyons. No us n'aneu de casa meva. Mai ningú m'havia fet els pastissos com vosaltres. Com que els angelets baixaven cada nit a fer els pastissos, el negoci del confiter Butrup anava sobre rodes i els nostres amiguets Genisset i Mariona prosperaven cada dia més. No cal que us digui que la seva bona mare anà a viure amb ells a la vila i que foren per sempre molt feliços. I aquesta és, amiguets meus, la meravellosa història dels àngels confiters.